La sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu rebia dijous el ple ordinari del consistori, però diumenge té una cita important perquè serà una de les seus electorals de la vila. La brigada de Cardedeu ha col·locat taules, cadires, panells informatius i també les essencials urnes. I diumenge arribaran les butlletes perquè a les 9 del matí es puguin obrir les portes per començar puntualment la votació. 13.200 cardedeuencs estan cridats a les urnes per les eleccions al Parlament de Catalunya. Per això una quinzena de personal municipal i el cos de la policia local vetllaran pel bon funcionament dels comicis. La sala de les columnes de l'Ajuntament és un dels tres col·legis electorals a Cardedeu i té assignats més de 3.600 electors en 6 meses. A la Tèxtil Rasa hi podran anar a votar 5.500 persones i gairebé 4.000 ho podran fer a l'escola Mil·lenari. Les votacions es podran fer fins a les 8 del vespre.